A partir de dissabte, el toc de queda a les Balears passa de les 10 a les 11 de la nit. A l'exterior, les reunions continuaran sent d'un màxim de 6 persones, però s'elimina la limitació a 2 nuclis de convivència. Una restricció que es manté a les trobades a l'interior. Pel que fa a les terrasses, amplien la cabuda al 100% i en el cas de Mallorca, de dilluns a dijous podran estar obertes fins a les 10:30 del vespre i servir sopars des de les 8. En el cas de Formentera, la restauració no haurà de tancar a les 5 de l'hora baixa i l'illa passa al nivell 1, el mateix que Menorca. I aquestes són les 3.600 dosis de la vacuna de Janssen que han arribat avui a les Balears. Es faran servir per a seguir immunitzant en la franja d'edat d'entre els 70 i els 79 anys. Les dosis es posaran de divendres a diumenge als centres de salut i punts de vacunació massiva. Bon dia. El batle de Palma diu que no es pronunciarà sobre la festa en què haurien participat policies locals de la ciutat incomplint les restriccions contra la Covid. José Illa ha assegurat que fins que no tingui tota la informació de la investigació interna que es fa, no prendrà mesures. Aquesta que veureu és la cafeteria on una vintena de persones, algunes externes a la policia, van celebrar la jubilació d'un dels agents. Els sindicats de la policia local asseguren que hi participaran també agents expedientats. El sopar es va fer el 12 d'abril, passades les 10 de la nit. El centre parroquial de Sant Miquel a Ciutadella s'ha convertit als hora baixes en un centre social i educatiu per a famílies vulnerables. A més de l'esforç escolar, del reforç escolar impartit per un grup de voluntaris, el local esdevé un punt de trobada i d'oci per a una trentena d'infants. I avui ens han volgut avançar la celebració demà del Dia del Llibre. Ens han sondejat quines són les lectures preferides entre els joves. La ciència-ficció, novel·les romàntiques i policíaques són les que més agraden. Segons els experts, l'edat d'inici a la lectura per plaer és als 13 o 14 anys. A més dels llibres més coneguts, s'ha detectat que torna l'hàbit de llegir poesia. D'aquí una estona vos explicarem per què. Aquest dia es restauren els 3 portals del cementiri de Son Sant Casolla. A més del tractament de la pedra deteriorada, també es rehabiliten les barreres de ferro forjat. Aquestes entrades són l'accés a un petit museu d'art funerari a l'aire lliure on predomina l'estil modernista.